Soc el Manu català, soc xilè, tinc 34 anys, soc metge i sexòleg i avui us presentaré el meu treball d'investigació per la tesi doctoral de comparació sociodemogràfica de les comunitats BDSM kink a Xile i a Espanya. El BDSM es defineix com un conjunt de pràctiques sexuals alternatives que té com a element comú l'intercanvi de poder eròtic i els jocs de rol. Es divideix en 6 lletres, BDSM, on la B significa bondage i disciplina, la D s'associa amb dominància i submissió, i la M i la S, sadisme i masoquisme. Té diverses definicions variables, alguna gent els considera com una identitat, alguna gent només com que el fa servir com una mena d'estil per vestir o així, o també hi ha gent que ja involucra més aspectes de la sexualitat. També es considera una subcultura sexual perquè cada cultura té diferents característiques i definicions sobre el BDSM, llavors depèn també del país i de la cultura on faci l'estudi. De moment la prevalència en població general és desconeguda per diferents motius, per exemple la diferència en definicions, com deia, la diferència també que hi ha en els estudis, hi ha una prevalència que va des del 1% fins al 70% en altres estudis, llavors és una mica gran la diferència, i també per l'estigmatització de la població que el practica. L'objectiu del meu estudi és fer una aproximació a possibles diferències que hi ha entre les comunitats que practiquen BDSM a Xile i a Espanya. És una metodologia quantitativa que compara dues mostres que no són relacionades entre si. La mostra espanyola es va agafar d'una enquesta que va fer Ignasi Puig l'any 2017 i la mostra xilena és una adaptació d'aquest qüestionari que vaig fer amb el meu equip d'investigació l'any 2020. La idea és que amb dues enquestes tinguessin la mateixa redacció de preguntes per poder garantir una validesa interna alta. Dels resultats més importants de la sociodemografia, veiem que a la població espanyola hi ha una mitjana d'edat major que a la població xilena, que és de 35 anys, versus a la xilena, que és de 24. I en dues poblacions veiem que hi ha més representació del gènere femení, gairebé la meitat en la població espanyola, un 51%, i a la població xilena més, 67 ja és 2/3, més o menys. I també veiem com altres gèneres, persones no binàries o trans estan infrarrepresentades en la mostra i això es repeteix en dues poblacions. D'altra banda, persones no religioses fins al 75% en les mostres i en relació amb el nivell d'estudis és similar en dues poblacions, solo que la població xilena té una proporció més alta de persones amb estudis universitaris que en comparació a l'espanyola, i del punt de vista polític predomina a l'esquerra en ambdues poblacions i la població espanyola tendeix més cap a l'extrema esquerra en comparació a la població xilena. En resultats en relació amb la sexualitat veiem que hi ha major proporció de persones en relacions obertes o poliamoroses a Espanya i a Xile hi ha major proporció de persones monogàmiques o sense relació afectiva. Després, també a la població espanyola tenim un major nombre de persones amb qui s'han mantingut relacions sexuals al llarg de la vida, mentre que en la població xilena tenim una major freqüència temporal de relacions sexuals convencionals i també de trobades BDSM. Finalment, la població espanyola s'identifica amb el BDSM d'edats més precoces i la població xilena realitza la seva primera pràctica sent més jove. Específicament, en la població xilena, el 62% dels practicants reporten consciència d'estigma en almenys una esfera de les seves vides, vull dir àmbit familiar, laboral, amics i personal sanitari, i això és més prevalent en població no binària, homosexual o bisexual, que també està infrarrepresentada en la mostra. D'altra banda, el 30% dels participants reporta experiències de discriminació i això especialment en el sistema de salut, quan pregunten per salut sexual o per pràctiques sexuals alternatives o així. Tenim múltiples variables involucrades, per exemple l'edat que podria explicar algunes diferències, la gent més gran té més oportunitats de viure la seva sexualitat, té més temps per viure experiències sexuals. També en relació amb això, les noves generacions tenen més eines per viure una sexualitat més oberta
o més accés també a informació sobre el BDSM o pràctiques sexuals alternatives, i també avui dia tenim major visibilització també de les diversitats sexuals en comparació a temps més antics. I també com no solament factors psicològics, sinó també factors sociopolítics influeixen en la sexualitat, vull dir dictadures, en aquest cas de Franco i Pinochet. A modo de conclusió, destacar la importància dels factors demogràfics i biopsicosocials en la salut de les persones que practiquen BDSM, també el gènere com un determinant social de salut, i cal realitzar més estudis perquè la comunitat i les proveïdors de salut tinguin més informació, més eines, informació actualitzada per atendre la població diversa i especialment la població que practica BDSM o pràctiques sexuals alternatives o kinkies. I un parell de referències i moltes gràcies. Science, queer